Monistrol de Calders és un municipi de Catalunya pertanyent a la província de Barcelona i a la comarca del Moianès. Se situa entre el Pla del Bages, la serra de Sant Llorenç de Montgai i l'altiplà del Moianès. Veiem que el poble tenen predilecció per les escultures, doncs n'hi ha inclús a la placeta del davant de l'església. Seguim fins al carrer del Call per anar al parc del Serrat, on novament veiem gran quantitat d'escultures i, per què no dir-ho, també unes precioses vistes del poble. És una passejada que no té cap dificultat tècnica, però no està senyalitzada. Els efectes de l'erosió, amb el pas dels anys, ha creat un paisatge únic, amb els anomenats codros, que són grans pedres que han adquirit formes singulars i atractives. Dins del terme municipal es troba també el dolmen del Pla de Trullars, restaurat a principi de l'any 2005. També s'ha pogut trobar restes d'arquitectura romànica, sepultures ibèriques, cases amb partions datades a finals del segle XVII i començaments del XIX, dues antigues fàbriques d'aiguardent i més de 600 barraques de vinya. Tornem uns 100 metres enrere per anar a buscar un corriol que ens s'anomena el Racó del Trull, on hi ha una gran cabana de pedra seca. En aquest punt cal seleccionar el camí més fressat i més net per tal d'anar fins als Gorgs Blau, uns gorgs preciosos encaixats per parets enormes de pedra. L'escut de Monistrol de Calders es defineix pel blasó següent: escut enraonat, d'or, un món de gules, movent de la punta, ensopit, d'un sol sortint de gules i carregat d'una faixa ondulada d'argent. Per timbre, una corona mural de poble. Va ser aprovat el 19 de setembre de 1996. La faixa ondulada representa la riera de Calders i el puig és un senyal al·lusiu a una part del nom del poble. Monistrol va pertànyer a Calders fins a 1934, any en què va obtenir l'autonomia municipal. I el sol simbolitza l'alba en la llibertat del municipi. Quan som a la riera, el camí no té continuïtat i, per tant, hem de retornar uns metres enrere per agafar un corriol per dalt ens portarà fins a la palanca de la Coma, on iniciarem la pujada a la Pedrera. Desconeixem si està en funcionament, però la quantitat de roca que han tret és impressionant. Anem a buscar el punt més alt, on hi trobem una pista que ens trasllada al nord. Aquest corriol ens portarà pel mig del bosc i per sota la carena del Peter fins al preciós salt. Un salt potent que, si la riera porta aigua, ha de ser preciós. Seguint per dalt, hem arribat a l'ermita de la Mare de Déu del Consol, una construcció de 1759, senzilla, amb un campanar de cadireta i un adossat que sembla una sagristia. Diuen que a dins té unes pintures on hi ha els amos i els treballadors de la masia, adorant a la Mare de Déu, atribuïdes a Josep Verdaguer. El llindar de la porta té la següent inscripció: Dies Fundationis, die 4 d'agost de l'any 1759. Des del 1759 tenia culte públic. A finals del segle XIX va quedar abandonada i va patir un incendi, restaurant-la el 1970, el 7 de juliol. Es restableix el culte. L'ermita de la Mare de Déu del Consol és dins de l'espai de la masia Coma, feta de pedra. Aquesta és inclosa a l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. Queda a uns 3 quilòmetres del seu cap de municipi, Monistrol de Calders. Es tracta d'una important masia, gran, de planta quadrada i amb torricons en algun dels angles. Era una de les masies importants de la seva parròquia i el seu amo fou en diversos moments al llarg dels segles XVI, XVII i XVIII batlle del terme. El portal d'entrada de mig punt, adovellat i amb l'escut de la casa gravat sobre pedra al damunt de la dovella central, amb la següent inscripció: 1590, Bartomeu Coma.
Als angles de les façanes nord-est i sud-est hi ha unes torrelles de defensa, de forma circular i amb tres espitlleres cadascuna, que donen al mas un caire senyorial i potent.